Què són les cadenes globals de valor i com operen? En les últimes dècades, el poder corporatiu ha descentralitzat la seva activitat en altres països, cercant aquells on hi ha una legislació laboral i mediambiental més dèbil, que permeti així minimitzar els costos i maximitzar els beneficis en detriment dels drets humans i mediambientals de la població. Per fer-ho, s'ha servit del dret corporatiu de la impunitat, un sistema de producció que es basa en la construcció d'una arquitectura jurídica complexa que permet operar amb plena impunitat i opacitat, vulnerant així els drets humans quan opera a l'exterior. Un sistema que, a més, ha posat en evidència la realitat d'interdependència entre la classe treballadora del nord i del sud global. Quins impactes tenen en matèria de drets humans? Deslocalitzacions basades en la fragmentació del procés productiu que es reparteix en diferents llocs i que en els últims anys ha estat el model més utilitzat a través de les cadenes globals de valor o cadenes de subministrament, que aglutinen el 70% del comerç internacional. Subcontractacions, a través de les quals una empresa destina part dels seus recursos a la contractació d'una empresa externa per executar determinades fases de producció. Precarietat, en tant que aquest sistema fomenta un model d'ocupació inestable basat en la desregularització dels drets humans laborals amb salaris baixos, jornades laborals irregulars que s'estenen als 7 dies de la setmana i amb un sistema de protecció social inexistent o inadequat. Aniquilació del contracte social als centres de treball, a través de la violència antisindical que suposa un atac contra la classe treballadora. Aquest tipus de violència es materialitza mitjançant acomiadaments, persecucions, desaparicions forçoses, tortures, agressions sexuals i assassinats de persones sindicalistes. Violació del dret de la natura i accions que contribueixen a l'efecte hivernacle i al canvi climàtic, a través de la proliferació d'un model de producció que utilitza encara sistemes de producció molt contaminants. Quins són els mecanismes sindicals existents per fer-hi front? La cooperació sindical, que és aquella que cerca i incideix en les causes profundes de la desigualtat social i la injustícia social. I ho fa a través del foment de la solidaritat i de l'impuls d'un canvi en les relacions de dependència econòmica, lluitant contra l'explotació laboral, la manca d'igualtat i la indignitat i enfortint les relacions basades en la justícia social amb una base transformadora. L'acció sindical nacional i internacional que garanteixen els drets humans laborals i les llibertats sindicals. Els acords marc internacionals són acords negociats entre una empresa multinacional i sindicats internacionals o federacions sindicals que estableixen principis i estàndards laborals aplicables a tota la cadena de subministrament global de l'empresa. Els acords marc europeus són instruments de negociació col·lectiva a escala transnacional entre representants de les persones treballadores i empreses multinacionals o grups d'empreses que operen a diversos països de la Unió Europea. La participació en les federacions i confederacions internacionals, com la Confederació Sindical Internacional, la Confederació Europea de Sindicats i les federacions internacionals. Els espais de participació i representació sindical en els centres de treball i de les administracions públiques. I què hi té a veure amb això la contractació pública socialment responsable? Actualment, la contractació pública representa el 20% del producte interior brut de l'estat espanyol. Les administracions públiques, com és el cas de l'Ajuntament de Barcelona, hi destinen molts recursos i ho fan, en molts casos, a través d'empreses transnacionals que operen a l'exterior. La Confederació Europea de Sindicats ha denunciat que algunes d'aquestes empreses han estat assenyalades per vulnerar els drets laborals i les llibertats sindicals de les persones treballadores contractades. Davant d'això, el moviment sindical actua per un model de contractació i compra pública socialment responsable. Per això, la coherència de polítiques públiques assegura que els processos de contractació i compra pública no suposin la vulneració dels drets humans laborals. Des de la perspectiva sindical, es promou un model de coherència de polítiques públiques en contractació pública que es basi en el reconeixement dels mecanismes de representació i acció sindical internacionals per garantir el compliment efectiu de les clàusules socials i mediambientals, cabdals per promoure processos de contractació i compra pública socialment responsables.